tardes, senyors i senyores residents de l'Arsians i Bona Nova. Pues avui tenim el gran plaer de tenir un concert a la coral de la universitat, un mestre de la universitat per primera vegada. Estem tots molt emocionats, eh que sí? Així que un fort aplaudiment. Gràcies. Dona començament, rogam silenci, per favor. Gràcies. Oh,
tranquil·les, un pare nostre i aquesta pregària a taula, anava una cosa un poc més animada. També és una cançó religiosa, però aquesta vegada en anglès, el que dèiem un espiritual negre.
Ora
Oh, no.
pare s'ha perdut, ton pare s'ha perdut, ton mare s'ha perdut.